i gràcies per vindre. Som el col·lectiu de joves de Compromís per Pego i mos ha tocat presentar. Bueno, per lo menos no me lo tocat estar a la barra. Supose que si esteu així és perquè coneixeu o heu sentit parlar de Compromís, del blog. No caldrà que vos diguem que som un partit que lluita per la igualtat, el feminisme i l'ecologia, entre altres coses. Bueno, sí, això ho sabem tots, i a més ho tinguem en compte a l'hora de presentar, d'elaborar el programa. I tant, perquè el programa no es va fer a soles. Tota la gent que va assistir a les assemblees va poder posar el seu gra de negra i donar la seva opinió. I després, l'executiva el va redactar, i ara mateixa, qui el vulga, el té a l'abast en una versió extensa per als més interessats, i en una versió reduïda per als que no tenen tanta gana de calfar-se el cap. Com són gent del carrer, no hem preparat un programa fantasiós com altres que pretenen que la construcció es reactive per a construir de tot a peu. No, tenim els peus al terra. I la candidatura també té els peus a terra. Són gent faenera i amb ganes de fer de Pego un millor lloc on poder viure. A veure, tampoc anem a vendre's la moto de lo guapos i sabuts que són, que això ja ho sabem tots i a més ens salta a la vista. Però bueno, el que sí que vos direm és que són persones que ens representen la voluntat del poble. Sí, i és que, amb les primàries, qualsevol persona podria votar al nostre cap de llista i ordenar per preferències els altres. Democràcia en estat pur, vamos. I amb la vostra ajuda tenim un grup de persones meravelloses que no pretenen governar-nos, pretenen representar-nos i amb ganes de treballar per al poble i amb el poble. A més, són un grup heterogeni de totes les edats, tamanys i colors. Tenim un metge, alguna que altra professora, un arquitecte tècnic, un biòleg, una escriptora, un electricista i una futura mestra, entre altres. I vos preguntareu, per a què tanta varietat? Perquè la diversitat ens enriqueix. Els diferents punts de vista ens porten al debat, al diàleg i, finalment, als acords. I així és com treballem. El nostre equip està ple de gent nova i amb ganes d'aportar, però això sí, sempre al costat de les persones amb més experiència, que també són necessàries. Bé, i sense més demorar, crec que ja va ser hora d'entrar en matèria, que la gent ha vingut a sopar. Gràcies per vindre. Ho faré curt i així no ens ho hem entès. Bé, la veritat és que quan entres en un partit, la gent normalment sol preguntar-te per què t'aclaves en aquests líos, no? I la veritat és que la resposta és prou fàcil, perquè dius, i per què no? Tu estàs mirant les notícies tots els dies i estàs cabrejant-te dia rere dia i te'n vas al bar i parles i la gent et diu això no pot ser i tu també, i això no pot ser i trago de cervesa, i això no pot ser i clar, però et dones compte que així no tampoc pots avançar molt, no? I el primer pas que vaig fer va ser en associacions i plataformes i grups de gent intentar solucionar una part del problema i sí, consciències a la gent, crees un clima
de canvi que pot fer que les coses canvien, però faltava alguna cosa, no? Perquè el sistema tal com és, d'alguna manera es blinda que aquest canvi que promous en la gent fructifica d'alguna manera. I vaig dir, la millor manera de canviar-lo serà des de dins. I a quin partit me'n vaig anar? El que més es pareixia a les meves idees, en aquest cas, Compromís. I concretament Compromís per Pego. També el ser de Pego això és fàcil. Però és que és el seu funcionament el que em va agradar, la manera assembleària de funcionar. Cada persona que vaig a l'assemblea per primera volta sense inscriure's a ningú lloc ni res, té el mateix vot que algú que fa 46 anys que està en el col·lectiu. I això és el primer punt. I d'esta manera de funcionar ha sigut com hem arribat a tindre aquesta llista, que per mi és la millor que pot tindre un partit a Pego en diferència. I no a Pego, a la Marina i al País Valencià i a Europa i al món. I al sistema solar i a l'univers. Ja que estem, no? Ja que en deixem parlar. I bé, d'aquesta manera de funcionar s'han fet moltes coses. Una d'elles és la llista. Es va fer per primàries i tota la gent que va voler es va inscriure per a votar, va votar i a confeccionar la llista que avui estem així. Ja és una mostra del que es fa. El següent punt important va ser el programa. Com han dit els joves, es va fer de forma assembleària i cada un anava a les sectorials que li interessaven, proposava les seues idees i en funció d'això es va crear un document que és el programa que tenim, que per allà a la tauleta aquella en teniu fotocopiat per si algú se'l vol endur. I és una manera de fer, és una manera de fer que és la que esperem aplicar en el govern quan arribem. Hi ha persones que no ho saben, però arribarem. De 5 setmanes. I bé, és aquesta manera d'actuar. També presentem mocions en l'Ajuntament que ens diuen la gent. És aquesta manera de funcionar en la que tots decideixen i en la que agarrem la veu de totes les persones que volen donar-la, perquè també hi ha persones que no volen participar, la que aplicarem quan governem. I això és important saber-ho perquè ara resulta que la participació i la transparència està de moda i tots els partits ho porten, però qui ho ha fet abans d'arribar al govern o qui ho ha fet estant en el govern? Jo crec que ningú. Nosaltres ho estem fent. Podríeu dir, clar, però és que com no ho esteu governant, doncs això podríem, però també podríem fer una oposició com ens donarà la gana i no l'estem fent. Estem fent una oposició que creiem que és constructiva. Això és el per què em vaig presentar. I ara, com ja vaig a presentar el número 17, que com heu vist no ha eixit, que és Josep Nadal, i no ha eixit perquè està en concert, i està en el número 17 precisament perquè també tenim una manera de funcionar en Compromís que és intentar no acaparar llocs. Ell es va presentar a les primàries per encapçalar la llista de la circumscripció d'Alacant a les autonòmiques i no volia presentar-se a Pego. De fet, no es va presentar i ha quedat el número 3 per Alacant. Això està bé perquè així no tindrem un diputat de Pego, això sempre està bé. Però li vam dir, no, tu has d'estar a la llista perquè eres una persona important del col·lectiu i has d'estar a la llista. I va dir, vale, però a un lloc que no isca. I dic, no. Ho posarem al que fa 17 i així no si ixes, doncs tindràs que... renúncies i au. Que no passa res, perquè podria no anar, que pujaria el germà. I bé, que això, que ara vos deixa en Josep Nadal. Els simpatitzants, la família, els amics, esteu tots recolzant
a esta llista, jo ja no dic a mi, jo dic a esta llista tan fantàstica que tenim, que han fet entre tots i totes en aquestes primàries de les que ja han parlat, i que són gent, sobretot, a banda de tots els sectors i de tots els oficis i de superdiverses, sobretot són gent en capacitat de faena i en moltíssima capacitat de diàleg, que això és molt important. Gent que sembla mentira, perquè veieu un grup cohesionat i podeu veure on actua supercohesionat, i n'hi ha gent que porta 2 o 3 mesos i es veus treballar junts i al·lucines completament. Jo estic superrecolzat. A mi, entre les primàries i la gent que va a la llista, estic encantada de la vida. No m'havia plantejat mai, fa uns anys, l'estar en aquests moments, en aquestes condicions, però ara estic contenta. La veritat és que espero que la il·lusió que s'ha posat en aquesta candidatura, que jo encapçale, siga real i puguem fer alguna cosa. I avui el que hem de fer realment és fer colla, perquè tots vosaltres heu de ser la caixa de ressonància de les nostres propostes i de la nostra manera de fer faena. I això és el que toca, que després, en aquests 15 dies que queden, que són l'esprint final d'estos 4 anys darrere, que no són el principi del treball, sinó el final d'aquest treball que portem 4 anys fent, que vosaltres en les converses de bar, en la família, en la faena, en tots els puestos, tingueu clar que la nostra proposta no és un cartell, 4 fotos i 2 pinzellades de 2 idees, no. La nostra proposta és una proposta molt treballada. Des de fa 4 anys, quan una assemblea ja fa 4 anys que eixíem d'un equip de govern, que vam estar 8 anys en un equip de govern, la nostra assemblea va decidir no entrar a governar, va ser simplement per una qüestió que s'havien fet en les regidories parcel·letes, que no podien tirar projectes de poble endavant, que ens veien en les mans nigades encara que estiguérem a l'equip de govern, que no podia ser aquesta distribució, no podia ser aquesta manera de fer faena i que com ja l'enemic de fora estava una miqueta més neutralitzat, nosaltres podíem fer un reset i centrar-nos en fer propostes. Jo he estat 4 anys en l'oposició, els 2 anys en el meu company Àngel, que el veig ahir, i 2 anys més en Nadal, 2 maneres diferents. Àngel m'ha donat l'experiència de passejar per l'Ajuntament, de conèixer com funciona, que això és molt important, i jo li dic, Àngel, per favor, aguanta fins que jo estigui ensenyaeta, que si no, les transicions de colp no pot ser, que és una transició amable i que les persones sàpien en què se la juguen i com està muntant les coses. Després, en Nadal, una altra manera de fer política completament diferent també m'ha portat moltíssim. I allà hem estat, i no hem estat calfant cadires. Nosaltres no hem fet oposició de calfar la cadira, que n'hi ha persones que porten anys en l'oposició i només han aconseguit calfar la cadira ben calenta i au. I dir alguna cosa que altra més inconvenients que una altra cosa, per dir-ho suaument. Nosaltres hem estat, com ha dit Àngel, fent mocions nostres d'altres col·lectius, de moviments ciutadans, han portat moltíssimes preguntes al ple, molts pregs, han fet funció de control de l'equip de govern, fins al punt que algun partit de l'equip de govern ens critica que han volgut governar des de l'oposició. A veure, l'oposició està per alguna cosa. Estem de regidors i representem un sector del poble. Per tant, no podem estar ahí mirant i alçant la maneta allà. Hem de fer faena. I dins de la mesura, les possibilitats que dona el fet d'estar a l'oposició, que no és exactament igual que estar a l'equip de govern, òbviament, han fet tot el que hem pogut. I en la participació de la gent, i preguntant pel Facebook, per correu, preguntes que tingueren, dubtes, solventant tot el que han pogut, altres coses no han pogut, ni ha resistències, el funcionament de l'Ajuntament és el que és, però això anem a canviar-ho. D'ací a 15 dies anem a canviar-ho. Perquè tenim les ganes d'entrar a governar i tenim, a més, la capacitat de diàleg necessària ara, i l'estem demostrant, perquè estem en molts col·lectius i en molta gent, fent faena, treballant, dialogant i arribant d'acords. I això és molt necessari, perquè els governs monocolors sembla que s'han acabat, per sort, perquè les majories absolutes, malauradament, també sembla que només servissin per a ser una pisonadora que xafa els desitjos del poble, que encara que una persona puga traure moltíssims regidors, després resulta que fa el que li dona la gana, això no serveix de res. Igual la capacitat de diàleg i l'arribar a acords i aquesta capacitat de fer faena i tindre ganes i idees, que no tot es faci amb diners, sinó fer idees, és millor. Jo trobo que sí. Gent en ganes, en capacitat, en valentia, que per això tenim el nostre eslògan, i que estigui al costat de les persones, l'altre eslògan, perquè ho sapigueu, és important. Aleshores, ens han situat, després d'aquests 4 anys d'oposició, en aquest punt.
i ara ens toca construir. I com hem de construir? Doncs faig un xicotet resumen de lo que és el nostre programa, perquè anem a sopar i això es fa llargosset. Però vos vull dir a grans trets el que trobo jo que és en la meva ment el nostre programa. A veure, el que era la UPB, Bloc Compromís, sempre ens han donat com a sabut de nosaltres que defensem la llengua, que defensem la cultura, que defensem el nostre patrimoni, que defensem el medi ambient. Això són les nostres bases, això és la sang que corre per les nostres venes. Això tot el món ens reconeix que som capaços de fer-ho. Però després tenim uns pilars on es construís l'edifici de lo que és l'administració, el govern d'un ajuntament, que són la transparència i la participació. Nosaltres és com si en totes les nostres reunions n'hi haguera focus, perquè, de fet, ho publiquem tot, ho compartim tot i ho parlem en tot el món. Transparents som absolutament, participatius també, un moviment assembleari que admet totes les veus. I després, això són les bases, però hem de construir, hem de fer la casa sencera. I aquesta casa com estem? Doncs ara en el poble el que hem de fer és que la gent no hagi de pegar a fugir perquè no tinga feina. N'hi ha que reactivar l'economia, n'hi ha que fer moltes coses. I això en tots els àmbits que puguem. Igual siga el turisme, en lloguers turístics, en lloguers de casetes de camp, reactivant el comerç local, diversificant l'agricultura, rehabilitant vivendes, fent també l'esport que siga més participatiu, que n'hi hagi lliguetes locals, que els pares no tinguin que desembutxacar un muntó de diners per a que els fills facin esport. N'hi ha moltes coses a fer, moltíssimes, i ja ha dit Àngel, ahí teniu el programa, és extens, avui no és dia de programa, és dia de comboi. És dia de que penseu que així n'hi ha un grup de gent amb moltes ganes, amb molta capacitat, amb moltes idees i amb molta capacitat sobretot això, de diàleg, de coordinar, d'arribar a acords i de fer que el projecte del nou poble, del nou Pego, que hem de fer entre tots i totes, el farem. I el farem no només nosaltres o la gent que estiga a l'equip de govern, ho farem entre tota la gent, perquè la participació és important per a nosaltres totalment. Per tant, espero que se n'aneu convençuts d'ací i que sigueu aquesta casa de ressonància que ens fa moltíssima falta i que, a més, avui, si ho passeu bé, xerrem prou i compartim idees. Ja no vos avorrís més. Moltíssimes gràcies. Bona nit, com va el sopar? Està bo? Sí? Pues ara que estem acabant tots, anem a presentar-vos amb molt d'orgull el magnífic, el espectacular César Monsonís, el mantenedor de l'acte. Un aplaudiment, per favor. Uno, dos, tres, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000, 11.000, 12.000, 2 milions de peles. Senyors, senyores, messieurs, madame, gentlemans, xicons i xicones d'ací i d'allà, amics, familiars d'ací i d'on siga, visitants d'altres pobles, tios, ties, nebots, cosins, nebodes, güelos, güeles, pares, mares, simpatitzants, empatitzants, a tots molt bona nit. Bona nit i gràcies per acompanyar-nos en la presentació de Concha del Rustre com a alcaldable de Pego. Bueno, anem a veure, quan jo puig el tono de veu n'hi ha que aplaudir, està clar? Exactament.
Aquestes coses a les capitals n'hi ha uno, que el regidor que fa coses rares, això el nostre Pau m'ho explica. Així, quan jo pujo la veu és quan hi ha que aplaudir. Anem a veure, és per a mi, gràcies per acompanyar-nos en la presentació de Concha del Rustre com a alcaldable de Pego i de la llista de Compromís. Això està molt bé, però anirem millorant-lo al llarg de la nit, fins que siga un frenesí ja espectacular. És per a mi un honor fer de mantenidor de l'acte. A més, haveu tingut la delicadesa de vindre dutxats amb 2 gotes de perfums i mudats com a margallons, la qual cosa s'agraeix tenint en compte que avui no és dissabte. Ja estem de nou així. Han passat 4 anys, amb més arrugues, algunes canes, alguns quilers de més, algunes entrades que no tocarien. N'hi ha que veure el que vos haveu abandonat, canalles. Sí, jo no. Som uns quants els elegits, com Bernie Eccleston, Maria Teresa Campos, Salvador Bolufer, Cholvi i jo. Gràcies. Primer que res em presentaré per a tots aquells que no tenen el plaer de conèixer-me. Soc el senyor Monsonís, senyor per part de mare, Monsonís per part d'un amic de mon pare que era de Teruel, més concretament d'Orihuela del Tremedal. Ma abuela és de Pego, ma mare és de Benimassot i nosaltres som 3 germans, però jo sóc l'únic que viu. El del mig és llauraor i el major treballa en una ETT. Això sí, tots som seguidors del profeta Macoc, que si tu no saps qui és, jo tampoc. 1, 2, 3, 4, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000, 11.000, 12 milions. 2 milions de peles. Aquestes paraules que acaba de dir ara mateixa desmunten totalment la teoria de que el PP no sap contar, perdó. Cantar tampoc, no? N'hi ha que desmunten la teoria de que el PP no sap contar. Esta és una idea que s'havia instal·lat entre tots els valencians després de veure que per a ells la suma de 43 morts més 47 ferits era igual a 0 responsables, no? Ells, com es basen en estadístiques, i l'estadística diu que si són 2 persones i hi ha un pollastre, doncs cadascú mos hem menjat mig pollastre, no? Altra teoria que també ha pres força entre la gent és que ells compten millor en la intimitat. És una cosa que ja es va ensenyar a Aznar, no? En el català, o en lo de comptar a la intimitat, no ho tinc clar, o en les 2 coses. Ja que a mi avui no m'agradaria estar en el lloc de Concha i en la resta d'amics i companys que formen part, baixeu un poc el to, gràcies. Ja que no m'agradaria estar en el lloc de Concha de la resta d'amics i companys que formen part de la llista de Compromís, ni a Pego, ni a qualsevol poble del País Valencià, ni a les autonòmiques com Nadal, perquè jo crec que esta vegada resulta molt més complicat explicar les moltes idees, la quantitat de projectes que existeixen, en este cas en Compromís, per a canviar la societat. Perquè cada dia, quan desdejunem, encara que sigui a les 11 del matí, jo desdejuno a partir de les 11 perquè ho junten el menjar i m'estalvia una dinar. Doncs el cas és que cada dia ens desdejunem amb algun cas de corrupció de tota aquesta colla d'assaltacorrals, no? L'últim de tots ha sigut aquest presumpte innocent, Don Rus, el gracioset de la panda,
I jo, per tal d'evitar eixir a sobresalt diari, cada volta quan em desdijuni, que encara no tinc la tensió baixeta, jo soc de tensió baixeta, necessite, quan comença el dia, a poc anar assimilant-lo, doncs per eixir d'este sobresalt diari proposem als de la línia roja que se'n vagin tots a casa de colp i a mesura que demostren les innocències ara presumptes que demanen responsabilitats a qui responga i mentrestant que s'ensenyen a cavar soques. Gràcies. I la gent que malgrat tot encara amenaça a votar-los, jo faria que ho pensaren millor, perquè no estic parlant ara mateix de qüestions ideològiques, sinó per raons humanitàries. Senyors, senyores, també celebrem enguany els 20 anys de vacances d'Ovidi, l'artista valencià que mai va actuar a Canal 9, ni quan manaven els socialistes ni quan manaven els peperos. En això la suma és la mateixa. Deia que mentre Ovidi estava de vacances, molts altres, alguns d'este poble, ara els tenim per allí fent-ho, fent l'impossible. Oblidats pot ser, però mai no silenciats, per fer escoltar la nostra veu. El testimoni d'Ovidi va caure en bones mans. La lluita que encetara l'Ovidi continua. Entre tots, i continua entre tots els artistes, siguen de la professió que siga, des de llauraors fins a empresaris. Avui en dia ser artista és complicat. Doncs els artistes que un dia assumiren la veu del nostre poble i que esperen ara un canvi cultural en la política al nostre poble i al nostre partit. Perdó, i al nostre país. I ara sí que parle de raons ideològics i humanitàries. I recordant a l'Ovidi, sí senyor, que sí senyor, sí senyor, té la raó senyor, digui'm senyor, ben cert senyor, tot un senyor, sí senyor, vostè és un senyor, quin senyor, manem senyor, ja ho sap senyor, a disposar senyor, sí senyor, sí senyor, recontra sí senyor, no es preocupe senyor, vostè és un senyor, no em fa mal el senyor, visca el senyor, està content senyor? Gràcies senyor, puc marxar ja senyor? Gràcies senyor, gràcies senyor. Españoles, Franco ha muerto. Això sempre ho dic perquè n'hi ha alguns que no ho tenen clar. Ja sé que els que esteu així sí, però n'hi ha alguns que no, no? Aleshores va bé recordar-lo, no? Arribats a aquest punt de la meva intervenció, alguns de vostès es preguntaran els mèrits que jo he acumulat per a fer de mantenidor en un inici de campanya electoral en favor de la candidatura de Compromís. La meva experiència en el món dels mantenidors ha estat curta però molt intensa i m'ha marcat de per vida. Jo quan tenia 16 anys vaig anar a un acte de mantenidor i em vaig besar per primera vegada en una xicona. Va ser allí a les Torres de Serrano, a baix, no? Anava de mi. Quan vaig acabar li vaig demanar matrimoni. Sí. Jo és que sóc d'una altra generació. Quan em besen m'excite molt. Es passa el mateix que a Barcelona quan veu un sobre. Mos fem locos. Sabeu? Sí. Bueno, així, ara, avui en dia, al nostre país, és tan difícil, molt difícil ser còmic. La realitat, quan la realitat ens supera de llarg qualsevol tipus de ficció, ja vau veure quan Rita el que dia el savi Castillo, no? Ja no pots riure, ja no saps si tindran ganes de plorar o de riure.
i el ritme de barbaritats és de gran. Fixeu-se. Tot això ho dic perquè jo demane als nous polítics que governaran l'Ajuntament i als nous polítics nostres que governaran també la Generalitat, que es dediquen a això, que de còmic facin uns altres, perquè és que ens estan llevant el pa de cada dia. Em trasllade ara el patètic episodi de Rita Barberà en La crida de les falles. L'endemà fou Cèlia Villalobos la protagonista d'un nou ridícul, en publicar-se imatges on se la veia jugant a les maquinetes mentre es presidia una sessió del Congrés. I al dia següent era el Bleda de Fabra, boniato per a molts, qui donava la nota, en bromejar de manera irresponsable durant una intervenció a les Corts sobre la indisposició que havia patit Joan Baldoví el dia anterior al Congrés de Madrid. I unes hores després, al mateix hemicicle de les Corts, una xarlatana peperina feia apologia del blaverisme més ranci, repuntant bravates contra la memòria d'Ovidi Montllor. I totes aquestes coses conviuen en sintonia amb les anades i vingudes del Pequeño Nicolás, les vacances de Bárcenas, el descobriment de l'estafa de cada mes, les al·lucinacions de Rajoy, la frivolitat de Cospedal, la fractura de Monedero, els especters de Floriano, és a dir, un llarg etcètera que no podem superar-ho. No podem superar-ho! Però el que és pitjor, no sols ens lleven la feina, sinó que es lleven la pau. Davant tots aquests fets, un no pot evitar fer-se preguntes, les que siguen. Jo normalment, quan llegís el diari pel matí, em quedo tan flipat que em venen al cap unes coses. Per exemple, per què quan vas amb 4 bolses en el braç esquerre i un paquet en el dret, les claus de casa sempre estan en el costat contrari de la mà que tens més lliure? S'apaga la llum de la nevera quan es tanca la porta? Si tots els camins van a Roma, com collons sis de Roma? Si quan fas l'amor la parella es posa mirant a Cuenca, com es posaran els de Cuenca? Són preguntes que em venen al cap després de llegir els diaris pel matí. Però també em faré unes altres preguntes. Per què l'arc de Sant Martí té 7 colors? Com es va crear el món? Per què el meu fill no pot ser rei d'Espanya? Per què no fan tornar tots els diners que han furtat els corruptes abans de tancar-los de per vida a la presó? Per què hi ha gent que sense fer un brot és capaç de guanyar en unes hores el que no guanyaran milers de treballadors treballant de sol a sol tota una vida? Em pregunto. I com algunes de les respostes no m'agradaven, em vas preguntar per què no podia tancar les orelles. Podem obrir els nassos, tancar els ulls, hi ha gent que es fa una pilota i es clava dins d'una maleta, però ningú pot tancar les orelles, deixar d'escoltar. I no podem deixar d'escoltar, això és una cosa que hem heretat, podem fer-nos els sords, però no podem deixar d'escoltar. Però veuen, impossible. La resposta a aquest dilema és que els primers homes, clar, estaven rodejats de depredadors i per això mateixa no podien deixar d'escoltar. Doncs nosaltres ara també estem rodejats de depredadors, camuflats però depredadors, tots ells. Així que no podem fer-nos els sords, tenint la responsabilitat no sols de mantindre aquesta terra, sinó també de millorar-la. I sobretot de millorar-la per a quan arribi el moment de traspassar-la als nostres fills. Per això són tan importants les eleccions d'ací 2 setmanes. Ara assumiré unes paraules del mestre Polufer i les faré pròpies. Ja sabeu que Polufer és el meu cosí, jo de major vull ser com ell, però sense tanta panxa. No hem de vendre la pell de l'os abans de rematar-lo.
però tot apunta que les canyes podrien tornar-se llances durant els pròxims dies. I molta gent espera que els aires de renovació que ara respiren ens porten a un canvi real i no a una estafa ideològica amb maquillatge de colorins, baratament de cromos, com s'ha donat altres vegades. Sabem que el camí a recórrer serà dur, perquè partim d'un autèntic caos polític, social i econòmic, i perquè deduïm que els fatxes, els mediocres, els bufanúvols i els patriaferits utilitzaran tots els mitjans i mangarrufes al seu abast per a fer fracassar l'intent. Però necessitem creure que hi ha una altra manera de governar i persones capacitades per exercir responsabilitats públiques amb dignitat i eficàcia. I si hem de passar errors, almenys que siguin venials i transparents, i no les pífies repetides que sempre ens han portat al desastre! Ha arribat el moment de tancar la meva magnífica intervenció i a l'hora de fer-ho em plantejava diverses coses. La primera, acabar en un crit d'una retaila de noms, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i todos a la càrcel, i tots aplaudim. Però això, tots els que estem així ja ho tenim clar. La segona és fer un al·legato a la raó per a votar al nostre poble i al país, a la gent de Compromís, a Conxa, que és una magnífica líder i una magnífica persona, i a tota la gent de la llista que hem triat nosaltres, per almenys fins al número 7. És la nostra, l'hem triat nosaltres, o sigui, n'hi ha que defensar-la a mort perquè per primera vegada hem fet democràcia històrica. A mi m'agradaria que fos fins al 21 i que les llistes als pobles foren llistes obertes, però tot arribarà. N'hi ha que també disfrutar de les coses bones i no parar d'exigir on volem arribar a parar, no? Se m'ha anat, sí, era la segona part d'acabar, però està clar també que tots els que esteu així teniu molt clar també el vostre vot. Així que la tercera opció era que jo em fera en conill. Han hagut, sobretot per part femenina, moltes peticions a que fora així, no? Però respecte a les parts masculines no ho faré. Així que acabarem, jo crec que d'una manera diferent, quan som un poc en Compromís, no? Anem a acabar pels mestres, i anem a acabar en cultura, i anem a acabar d'una forma també un poc improvisada. D'acord? Demà es fa al passeig, el Mercat de la Terra, on hi haurà un homenatge a Ovidi Montllor, a partir de les 12. Estic segur que molts ens trobarem allí. I així tenim a Toni, que és un grandíssim guitarrista. Toni, està aquí. Toni, un fort aplaudiment a Toni. Puja, Toni. Puja. Porteu-li una caïra, per favor. S'assenta ahí i anem a fer-ho hasta bonico, de foto. No? Jo crec que millor una caïra, però bueno. Hem decidit finalment acomiadar aquest acte, després n'hi haurà, acomiadar la meva intervenció, perquè després Jordi i Pep tocaran la cançó A un pan del cel, i després n'hi haurà un concertet i més festa i més canvis d'impressions per agafar energies per a aquests 15 dies. Però ara nosaltres hem acabar en un poema d'Ovidi Montllor, que és autorretrat, perquè jo i crec que molts dels artistes valencians i de la gent de Compromís ens sentim un poc identificats en aquest autorretrat, no? Així que millor manera que iniciar una campanya política en la qual volem dir que hi ha altres formes de viure la vida que acabar aquest acte polític
en música, el gran Toni, improvisar, en la meva recital de poesia i amb el text i les paraules d'Ovidi Montllor. Mestre, quan vulguis, ahí estamos. Es sent? Vale, comença tu. Comença. Part del temps no sóc amant de llepar. No tinc déus, ni pensament de trobar-me en tal cas. Jo sóc qui sóc. Si vols veure'm, em veus. El meu treball el demostre com puc, i tant com puc em dóna tot a ell. Millor, pitjor, el judici és vostre. I amb l'ofici arribaré a servei. Llavors veurem quina retribució em tocarà en tant que jubilat. Si dic això és perquè, com he dit, no sóc amant de llepar un sol dit. Jo sé que vaig en les meues cançons saltant històries, saltant situacions. Ara dic groc i després passe al verd. Sé que és difícil seguir-me l'explicat. Per tant, per tots em vaig a presentar. Jo així expliqué a la meva manera uns fets, un temps, una estima, una idea. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Per a uns pollet, per a altres una fera. Com bé veureu, no arriba a 1,70. Si, com he dit ben bé al començament, sóc dels qui resta a casa la major part del temps, no és pas per ser boig, ni per sentir-me estrany. És per el dubte. I dubte molt, companys. Quina és la porta que s'obre sense pany? Quantes persones et reben sense engany? Quan m'estaran posant en dubte ara? Quants parlen d'ells dient que el de tu parlen? Doncs repetís, jo parle del meu temps. Estime el viure d'un col ja per a tothom. Tinc un partit i una ideologia. Dic el que dic sense covardia. Però també sé el preu de tot això. Més tard o d'hora m'arribarà sentència, car no interessa qui no llepa amb paciència. M'aïllaran dient que m'he aïllat. Diran o diuen que ja sóc acabat. No pense pas donar-me per guanyat. Mentre com jo no me'n passe la porga d'aquells que creuen que tot està tan clar, respecte a això, amb tots els meus respectes, admire artistes, admire comedians, però jo sóc jo i no em puc deslligar. De mi mateix poc més puc explicar. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso.